Ja no estem parlant del Pablo Hasél, ja no estem demanant llibertat d'expressió, estem demanant, si us plau, que se'ns escolti un moment, estem cridant, literalment. O sigui, no es cremen contenidors perquè sí, no es peten vidres perquè sí, no es cometen actes vandàlics perquè sí. Totes aquestes coses es fan perquè els joves estan morts de ràbia, que és una ràbia que surt de la misèria que heu estat sembrant vosaltres tot aquest temps. No parlo en un plural que no va per tu, però que s'ha estat sembrant tot aquest temps i que és normal. I es respon amb violència, però és que és una violència justificadíssima, perquè la violència estructural que patim nosaltres, els joves, i també vosaltres, constantment, la violència del sistema, que es desnonen famílies cada setmana, que hi ha gent que ha de viure al carrer, que jo com a dona, que nosaltres com a dones tinguem por d'anar pel carrer, que hi hagi desenes de dones mortes a Espanya cada any per pura misogínia, per violència masclista. Això és molt més violent que cremar un contenidor i és que no ho escoltem, i quan surt la gent a queixar-se, en comptes de dir, val, què està passant, intentem escoltar la gent jove que vol un futur millor, en comptes de fer això, se'ls criminalitza, se'ls apallissa i pot ser que t'arrisquis a perdre un ull, a perdre un testicle o el que sigui perquè et poden pagar impunament. Això és violència. Però una cosa, tot el que tu estàs reivindicant aquí, que tots ho estem entenent perfectament i és de justícia reivindicar-ho, tu no creus que sense violència es reivindica igual? Però com s'ha de reivindicar igual? Si amb violència, és a dir, si amb violència no ens esteu escoltant, com hauríeu d'escoltar el que nosaltres poguéssim arribar a dir només parlant? Ara parlo com a filla del procés i filla d'una tia que ha nascut en plena crisi i que ara en viurà una altra. Jo he estat ara parlant del tema de l'independentista 10 anys sortint pacíficament. 10 anys. I no ha passat res. No ha passat res. Vols dir que, només se'ns ha traït aquí a Catalunya pels nostres propis polítics i se'ns ha ignorat, com sempre, des de l'estat espanyol. Això és l'únic que ha passat. Per tant, vols dir que això, segons tu, ja no hi ha qui ho pari? Jo crec que ja no hi ha qui... Espero que ja no es pugui parar. Espero. I és que si es para, no hi ha futur. Perquè estem fartes. I davant d'aquest futur tan ple de misèria, és que no val la pena. Jo només vull dir que no hi tenim res a perdre. No hi ha revolta, això